Seguim amb les propostes de la campanya Investiguem que fem en el programa de Matemàtiques per SNAP. En aquest cas, ens preguntarem si un nombre és feliç o és un nombre trist. Què vol dir que un nombre sigui feliç? Doncs perquè que un nombre sigui feliç vol dir que se li aplica tota una metodologia, tots uns algoritmes, i llavors, depèn del número que arribem, sabrem si ho és o no. El mètode és tan senzill com agafar el nombre, calcular el quadrat de les xifres, de cada una de les xifres, fer la suma i obtens un nombre nou. I ho tornem a aplicar. Agafem aquest nombre nou, agafem les xifres, les elevem al quadrat i fem la suma i tenim un nombre nou. Què passa? Doncs el que passa és que si anem aplicant aquest mètode ens trobarem en dues possibilitats. Una, o arribem al número 1 i si arribem al número 1 llavors apliquem el número 1, el quadrat és 1 i es repeteix fins a l'infinit i es diu que el nombre és feliç, o arribarem a un bucle format per 8 nombres, un dels quals és el 4, el 16, el 37, bueno, un dels quals és el 4, i llavors si arribem a aquest 4 es queda en un bucle i no surt d'aquí. I llavors es diu que això és un nombre trist. Doncs anem a programar-ho. Comencem. Comencem amb la bandera, la bandereta, preguntarem el nombre amb el qual vol saber si és feliç o no. Si em dius un nombre, et diré si és feliç o trist. Guardarem la resposta. Crearem una variable que es dirà nombre. Assignarem a nombre la resposta. I ja tindrem guardat aquest nombre del qual ho volem. Llavors, què farem? El que haurem de fer és anar-li aplicant tot aquest mètode fins que arribem a que el procés es troba o que troba un 1 o que troba un 4. Per tant, farem un repeteix fins. Anem a veure què repetirà abans de veure la condició aquesta per entendre-ho millor. Crearem una altra variable que li direm xifres. I el que farem és assignar aquesta variable nova que es diu xifres. Li assignarem aquella condició que hem vist abans en un altre lloc, que és divideix. Què volem dividir? El nombre. Però per què ho podríem dividir? Per lletra. Que llavors, si ho dividim per lletra, el que estarem dient-li és que ens ho divideixi per xifres. Per tant, xifra serà una llista amb totes les... una llista amb tots els... que per valors tindrà les xifres del nombre. Vinga, el que volem fer és calcular una suma. Volem calcular una suma de les xifres al quadrat. Doncs creem una variable que es dirà suma i començarem posant-li que el valor és 0. I el que farem és recórrer tota aquesta llista, per cada element de la llista xifres, variables, per cada element de la llista xifres, li demanarem que sumi al quadrat. Per tant, haurem d'augmentar la variable suma amb l'element del que estem treballant, però el que farem és elevar-lo a 2. En aquest cas, cada element elevat al quadrat el anirem sumant a suma. Com ho hem començat que val 0, aquí el anirem sumant. Per tant, al final tindrem que suma és el nou valor pel qual hem de tornar a repetir el procés. Recordeu que elevàvem al quadrat, sumàvem i aquest valor és per tornar-ho a fer, i tornar-ho a fer, i tornar-ho a fer fins que valgui 1. Per tant, el que hem de fer ara aquí és assignar el nombre per tornar a repetir la suma. Llavors, entra aquí un nombre, el divideix en xifres, suma el quadrat de les xifres i ho torna a assignar el nombre. I això ho va repetint fins quan? Fins quan ho hem de repetir? Ho hem de repetir fins que o passen dues possibilitats, o el nombre ha agafat el valor 1, per tant, és feliç, o el nombre ha agafat el valor 4, per tant, és trist. Llavors, per tant, aquí hem de posar un que val 1 o que val 4. El què? Doncs la variable nombre. Que penseu que la variable nombre és la que anem cada vegada anem canviant posant-li al quadrat. Doncs aquí ara al final el que hauríem de distribuir és un sí, si no. S'entén que si no arriba a valer 1 o 4, això va continuant, continuant, continuant. Per tant, només val aquestes dues possibilitats. Doncs ara, si dupliquem aquest, si el nombre és 1, vol dir que és feliç, i si és
L'altra opció vol dir que és trist. Per tant, aquí el que haurem de fer, escriu. I per exemple, el que podem fer és feliç. De mida 12. I si això ho dupliquem, ho posem aquí. Aquí que posarem és trist. I el que podem fer és escriure el nombre al principi. I així veurem que el nombre és feliç o és trist. Escriure... Després d'assignar el nombre, aquí podrem escriure el nombre, per exemple, de mida, la farem més gran, i posem una mida 30. Molt bé, si fem això, el que ens demana és, si em dius un nombre, et diré si el nombre és feliç o trist. Jo, per exemple, poso el 24, i m'escriu el 24 i em diu que és trist. Que potser m'interessa que no es vegi la tortuga, llavors el que faig és crear un vestit buit i així ja no se'n veurà. Vale, el que podríem fer és que ens anés escrivint els passos, és a dir, que ens anés escrivint tot el procés que va fent, perquè així ens veiem si un nombre necessita molts passos per arribar a ser feliç o no arribar a ser trist. Doncs per fer això el que farem és jugarem amb les posicions, farem escriure en almenys 180 100, i en un altre el que farem que comencin almenys 180, 50, després d'escriure el nombre. Llavors el que volem és que vagi escrivint el nombre cada vegada. Per fer-ho, farem com hem fet abans, d'anar-ho, diguéssim, escrivint a mesura que ho va trobant. El que hauríem de fer és escriure el valor que està trobant, aquí, el valor que vam trobar cada vegada, i el que farem és, com abans, un uneix. Aquí posarem un eix i què vull que escrigui? Vull que escrigui el nombre que va trobant cada vegada. Penseu que el valor nombre és el iterat que va trobant cada vegada. Fem un espai perquè no es vegi, poso una mida 12 i faré com abans, que si arriba a la dreta, salti, baixi la i i comenci al principi. Si arriba a la dreta, baixi i vagi fent així. I si m'omple tota la pantalla, doncs la netegi i la torni a escriure. Doncs per poder fer això, el que farem és... un més gran, aquí posarem la posició X. Si la posició X se'n va massa a la dreta, el que farem és assignar el valor menys 240 a X i suma menys 20 a Y per poder anar a sota. I llavors el que farem... Aquí ens hem equivocat i no és un sí, sinó, és només un sí. I llavors fer un altre sí a dintre per si passa el que dèiem de que se'n va fora de la pantalla. Tindrem aquest sí, tindrem aquests dos valors aquí. I això l'únic que em fa és que va, si salta a la dreta, salta, si va a la dreta, salta, però no m'interessa que si va baix de tot, torni al principi. Llavors haig de posar un altre sí, i que el condicional, en comptes de ser la posició de X, sigui la posició de Y. Llavors, si la posició de Y és més petita que menys 170, és a dir, que està per sota, el que farem és que netegi tota la pantalla i que vagi a, per exemple, a menys 240, que és el que teníem al principi, al menys 240, 150. Ara, si executem el nostre programa, amaguem aquestes variables que no ens interessen, i si executem el programa i, per exemple, agafem el 145, ha vist que de seguida era trist. Aquí ens faltaria posar una neteja. Aquí davant, a cada dalt de tot, posar una neteja. Doncs ara em diu, si em dius un nombre, et diré si és feliç o trist. Jo poso aquest nombre aquí tan gran, va fent fins que arriba el troba que és trist. I així ens podem anar comprovant si un nombre és trist o és feliç. Doncs fins aquí la manera de cercar nombres feliços i tristos. Espero que hagis quedat molt feliç amb aquest vídeo.